Hola, què Hola! tal? Hola, hola. Hola, A veure, un dia se'ns més, sent, un se'ns dijous sent, més. Benvinguts, benvingudes Nou un programa. dijous més. Ja comencem a ser gent i ens fa molta il·lusió. Això és Fil per Randa, si no ens heu vist mai, benvinguts. Som un canal de Twitch que emetem cada dijous a aquesta hora i que tractem l'actualitat social des d'una vessant jove. Nosaltres som l'Àlex i la Marina i ens fa moltíssima il·lusió que estigueu avui aquí amb nosaltres. I de què tractarem avui? De què parlarem? Recordar-vos que si ho voleu saber ens podeu seguir a les nostres xarxes socials, que allà anem anunciant les coses, tant a Twitter com a Instagram. I avui, doncs, portem un tema que ens anem encarant ja una mica en aquesta setmana del 8 de març, del Dia de la Dona Treballadora, que és la setmana que ve. Ens hem avançat una mica nosaltres i comencem ja a tractar doncs, un tema que s'hi relaciona bastant, perquè la setmana que ve doncs, sí que parlarem i us anunciarem de problemàtiques, parlarem d'empoderaments també, però avui volíem tractar un aspecte que potser els mitjans, diríem, Àlex, potser que no han tractat tant, No no? massa. Que no han tractat tant, però que també creiem que és molt important perquè ens afecta a tots en el nostre dia a dia, perquè parlarem avui d'amor i tothom té relacions, tothom de diferents tipus, tothom sent amor de diferents maneres, i això creiem que també va bastant lligat doncs, amb aquesta idea de no només del 8 de març, sinó d'aquest empoderament, perquè ha estat un dels àmbits on creiem, i avui potser ho descobrirem una mica més, on creiem que també hi ha hagut més una acció d'empoderament, en el sentit que avui veurem que moltes vegades se'ns ha imposat un tipus d'amor que ha tingut unes conseqüències i que a poc doncs, sembla que hem anat trencant amb elles i doncs comença a haver-hi noves maneres d'estimar, sentim moltes coses, no? Poliamor, molts nous conceptes. Llavors, avui la idea és tractar una mica això. Poliamor doncs és un concepte que podem dir que se surt de les normes socials i d'allò que es considera normal, si podem dir-ho així, igual que doncs, passa, per exemple, no, amb les sexualitats no heterosexuals. Llavors, avui, Àlex, Sí, bueno, volem tractar una mica això. sí, és un tema que també està encara una mica candent després de Sant Valentí, no? Tot el que és el poliamor. Bueno, Sant Valentí va ser fa poc més de 2 setmanes, crec. I, bueno, per a variar, el tema es va comentar a les xarxes i concretament va haver-hi polèmica. La polèmica del dia va ser quan el Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat va penjar un tuit relacionat amb tot això. Anem a posar-lo en pantalla. Aquí el tenim, aquest tuit aquí. I que, bueno, la majoria de respostes van ser clarament negatives, potser principalment per una de les paraules que veiem aquí que es van utilitzar. Sí, va aixecar una mica de polèmiques, aquest tuit d'idealització, entrega sense condicions, exclusivitat, i una mica el que feia, no, doncs, des del compte d'Igualtat i Feminismes, el que feien és dir que tot això no és amor. I clar, va xocar una mica, no?, entre tota la gent que va interaccionar amb el tuit, com dient què vol dir que això no és amor, i després ho concretaven. Ens avancem al 14 de febrer, el dia de Sant Valentí, desmuntem entre tots l'amor romàntic, un concepte que avui tractarem bastant, no? I clar, bastanta gent deia, què vol dir que no és amor la idealització, l'entrega sense condicions? És a dir, poden ser conceptes negatius, poden ser conceptes a deconstruir, però per què no és amor això? I fins i tot gent que ho té com molt interioritzat, sobretot una paraula, no, que deies, Àlex, que va causar com bastanta controvèrsia, que és Sí, exclusivitat. exclusivitat. Era un tuit que relacionava una mica l'exclusivitat amb el fet d'una relació tòxica, d'una relació que s'allunya del que hauria de ser l'amor. Si entenem l'amor com una cosa bona, que també parlem-ne. Potser hi ha gent, no, que també experimenta l'amor i tampoc ho considera una cosa bona, però en aquest cas no només això, sinó que deien que l'exclusivitat no és amor. Avui entrarem una mica més en detall, però què passa? Que aquí es començaven a barrejar diferents conceptes, no? Com podria ser la monogàmia. Dintre la monogàmia entraria aquesta exclusivitat, és a dir, una parella de dos, ho diu molt bé el nom, parella, dues persones, i per tant, exclusivitat. Què passa? L'amor romàntic és un tipus d'amor que tractarem avui, que pot ser més o menys tòxic, però es pot també trencar amb l'amor romàntic fora d'aquesta exclusivitat i dins la mateixa exclusivitat, es comencen a barrejar molts conceptes. Ja veieu que és una mica complex, entrarem en detall, no us preocupeu, però sí que és veritat que aquest tuit arran d'això doncs, va aixecar bastant la polèmica i per això també avui volíem tractar-ho, volíem posar sobre la taula, volem explicar una mica doncs, això, no?
que tampoc no és el mateix monogàmia que amor romàntic, de la mateixa manera que dins les mateixes relacions poliamoroses que sortirien d'aquesta exclusivitat també es poden reproduir dinàmiques de l'amor romàntic. Llavors, avui és una mica tot això és el que volem, tot el que volem tractar. Una mica complex, però no us preocupeu, que anirem a poc i a més ho farem també, com sempre, amb testimonis de primera mà. Sí, amb això de l'amor romàntic, amb aquest tuit s'intueix que és això que dèiem, que és com una cosa negativa relacionada amb els elements tòxics i reals d'una relació, no? I alhora ho podem relacionar també amb el tema del que és la imposició. S'imposa l'amor romàntic i no hi ha possibilitat de decisió i de sortir d'aquest sistema, i també s'imposa el que és la monogàmia, el que ha fet que només puguis tenir una sola parella. Però abans d'analitzar-nos en tots aquests conceptes, que ho farem perquè és important i farem a poc, abans el que hem volgut fer és sortir al carrer i veure què en sap la gent de totes aquestes coses. I a partir del que ens hagi explicat la gent, us comentarem aquest tema de manera més correcta i més ampliada, podem dir. Exacte, anem a fer una mica d'introducció, allò que el primer dia vam dir periodisme de carrer. I avui també el volem recuperar i a partir d'aquí anirem tractant fil per randa, mai més ben dit, tot aquest tema que és la monogàmia, l'amor romàntic, el poliamor, i descobrirem bastanta gent que li hem sortit i hem preguntat, ara ho veureu, què en penses de l'amor romàntic, del poliamor, i llavors les respostes són bastant sorprenents, però ens permetrà entrar bastant ja el que ve sent en matèria, no? Vaig a tirar vídeo, vale? Perfecte, som-hi, a veure què us sembla. Un moment, el tinc per aquí, vídeo 709... Això de l'OBS sempre és feina, però per sort posar un vídeo precisament no és especialment dur, així que anem a tirar. Ja ho tenim tot per la mà. Ho tenim per aquí, tres càmeres. Som-hi. Un reportatge sobre amor romàntic, relacions, poliamor, monogàmia. Poliamor, amor romàntic, relacions obertes, tot un ventall de conceptes que estan a l'ordre del dia. Diferents maneres d'estimar, totes elles vàlides. Però a vegades no acabem d'entendre la diferència entre unes i altres, la diferència entre tots aquests conceptes. I avui sortim al carrer a parlar fil per randa sobre relacions. Abans, però, sabem exactament què és l'amor romàntic? L'amor romàntic, és un engany, és una estafa. Aviam, tampoc és això, perquè a mi també m'agrada ser romàntica i crec que també és bonic, però no del príncipe que me va salvar, ni una persona que m'hagi de salvar de res, ni coses d'aquestes, saps? O sigui, ho veig maco, que hem de cuidar la gent i que hem de tenir detalls macos, però no a lo que estem acostumats des de petits, amb les pel·lícules i això. I sí que crec en l'amor romàntic, però s'han de trobar dues persones que estiguin al mateix nivell sentimental, jo crec. I al final, tu quan estimes una persona i li fas regals o tot el que tu classificaries de mites, hi ha moltes vegades que a la gent li agrada, a tu t'agrada que te'l faci. A veure, hi ha moltes... És molt complex, però suposo que el fet de voler estar sempre amb una persona, buscar estar a prop, fer coses junts... Hi havia una relació, era com molt detallista, em deien que era bastant cursi les meves amigues, però al final sempre després totes era vale, necessito un nòvio com tu, i jo en plan, de què et queixes i llavors després ho saps. L'amor romàntic és el model d'amor que entenem com a tradicional i que respon a la concepció hegemònica de família. Però quins mites ens hem empassat? Si tracta bé, tingues detalls, a mi m'agrada que me regalin flors i coses d'aquestes, o llibres, o el que sigui, però no en plan princesa Disney que me tienen que salvar la vida i sin un hombre o una persona no soc feliç, A poc, noves maneres més sanes d'estimar i de construir les relacions troben el seu lloc també dins la nostra societat, ja sigui dins de l'exclusivitat o fora d'ella. Però ens atrevim a trencar amb la monogàmia? Sou parella, entenc? Sí. Tindríeu una relació poliamorosa? No. Per què? Bona pregunta. Crec que se'm faria molt estrany. Sí. No. Sí, no ho hem provat. No ho hem provat i jo no ho provaria. I tu tampoc. No. Tinc moltes relacions, no sé com dir-ho. Això vol dir que Tinc amics. ets poliamorosa? Sí, crec que sí. L'estimo de moltes maneres. Mai heu provat relacions obertes, poliamor? No. I us atreviríeu a provar-ho? No. Però els dos hauríem d'estar d'acord. Si un està d'acord i l'altre no, llavors Clar, ja no, perquè l'altre Clar. no estaria,
o el que fos. Però sí, vull que cada relació és un món i amb cada persona doncs, tens uns feelings o uns altres i ningú és més que un altre. Són diferents, són camins diferents i en alguns dels moments pues, et ve més de gust estar amb una persona i en altres moments una altra. Yo siempre lo he visto como mi pareja. No como la de nadie más. Claro, en plan, yo lo respeto, cada uno, pero mi mente lo tengo hecho como es mi pareja y somos nosotros. En la primera era totalment monogàmia, la segona al principi va ser monogàmia i l'últim any de relació vam tenir el que es diria relació oberta. Jo prefereixo tancada. Jo també. Però tampoc he provat de tenir una relació oberta, llavors no ho sé. Però jo prefereixo una tancada. Sempre havia estat allà a l'aire la idea d'intentar-ho, provar-ho, a veure què tal, però s'ha de dir que al final costa, si no estàs preparat. A veure, jo penso que ell em dona tot el que necessito, llavors, si no em dones tot el que necessites, sí que hauríem de tenir una conversació en plan, doncs necessito això i això, i potser amb una altra persona, no sé, es parlaria, però és que si ell em dona tot el que necessito, no necessito una altra persona. Sempre necessites diferents estímuls, és que no sé com explicar perquè penso que encara no està inventat el llenguatge per explicar-ho. També s'ha de dir que és allò que veus que la relació està a punt d'acabar i dius, bueno, potser intentar alguna cosa així ens pot ajudar, però la veritat que no va funcionar gaire. Pues que habrá la relación con otra persona que quiera abrirla, si que no la quiere abrir, pues no la abrimos. Sempre des de petita, que tenia 3 anys, era el típic en plan de tinc 3 nòvios, anava la meva mare. I ja quan vaig començar a ser més gran, de veure una mica exemples i així, pues vaig anar com una mica a ficar-li més el nom i explorant més. Obrir les parelles, poliamor o fins i tot anarquisme relacional. Tenim clar què volen dir tots aquests conceptes? Comencem per poliamor. Hòstia, mira que vaig anar a veure la pel·li aquesta que va sortir als cines fa poc, la del poliamor. Més o menys ho vaig entendre per sobre, el que passa que ho portàvem molt a la comèdia, llavors ja no sabia distingir el que era comèdia del que volien dir de veritat. I simplement que tu et vulguis tancar amb una persona o estar disposat a estar amb diverses persones. A veure, el poliamor és que pots tenir diferents relacions. A la vegada. A la vegada. Poliamor es que es en plan círculo amoroso con más de 2 personas, no sé si 3 o más. Moltes relacions juntes, no? Crec. No sé, o sigui que en plan pues es comparteixen, ¿no? Com molts nòvios a la vegada, per no dir d'altra manera. Y la relación abierta es que solo son los 2 amores, en plan que hay relación amorosa, pero que pueden tener su vida sexual con otras personas. No sé si es así, pero yo tengo entendido eso. Que estic amb gent que té relació oberta i em diuen que tenen relació oberta, però això és que encara no saben el nom que ficar. O sigui, jo penso que és diferent, que una relació oberta és com que encara no ho tenen, que no es volen comprometre, saps? I en canvi el poliamor és la capacitat de sentir per moltes persones, saps? Una relació oberta és que jo estic amb tu... estem junts i esporàdicament podem tenir relacions amb alguna altra persona. Amb una altra persona. Anarquisme relacional, saps què és? No, aquest és la primera vegada que el sento i suposo, imagino que això deu ser... Com sigui com l'anarquista real, és que endavant tu fes el que vulguis mentre estiguis a gust i no facis mal als altres. Anarquia, no?, de les relacions, com rebel·lia de les relacions, no? I l'altre que has dit no sé què és. Anarquisme relacional. No ho he escoltat mai. No ho he escoltat mai, us atreviu així a dir alguna cosa que us penseu? A veure, anarquisme... En plan, hago lo que me da la gana y ya está. Si no, muy anárquico. Anarquisme relacional. Anarquisme, de ano. No, no sé, no tengo ni idea. Avui parlem fil per randa sobre amor romàntic i altres maneres d'estimar. Ai. Doncs, Déu-n'hi-do. Anarquisme relacional de Ano, segurament la millor reflexió que s'ha fet mai en aquest reportatge i que és bastant també com explicativa també de la desconeixença que la gent jove mateix tenim en molts d'aquests temes. És normal perquè no els tractem gaire, tampoc no hi ha una educació amorosa o relacional en els instituts mateix com per familiaritzar-nos amb maneres alternatives d'estimar, però la veritat és que sí que va costar també bastant trobar gent poliamorosa, és a dir, podem dir, i és bastant clar, que la majoria de joves som monogàmics, som monamorosos, que no hem experimentat amb el poliamor, i la veritat és que va costar bastant, i és bastant simptomàtic
al cap i a la fi també hi ha un tema aquí generacional, no? Que a poc sí que és veritat que van apareixent com més maneres d'estimar, també es van coneixent més, anem trencant una mica amb tot allò que teníem ja preestablert, però sí que és veritat que és un tema que fa molt poc, relativament poc, que coneixem i que sabem que hi ha maneres alternatives de viure les relacions, ja siguin de parella, les relacions en general, però sí va costar bastant trobar gent poliamorosa. Doncs mira, per veure si tota aquesta gent aquí vam entrevistar pel carrer han encertat o no, anem a obrir una mica del diccionari, no? Anem a aclarir un parell de coses. Comencem, per exemple, definint què és la monogàmia, si et sembla. Sí, monogàmia, doncs parlem del sistema social que imposa, com dèiem, que l'única manera correcta i ètica de mantenir relacions romàntiques és amb una sola persona, no? Les parelles només poden ser de dos. I amb això és el que parlàvem abans d'exclusivitat, no? I entenem, aquí el problema no és que una persona individual vulgui tenir una sola parella, si jo soc molt monoamorosa, monògama, com li vulguis dir, no passa res, però tenim aquest problema que radica en que és una imposició social, és una norma social per a tothom. Aleshores, s'imposa aquesta exclusivitat a les persones poliamoroses i això, evidentment, resulta un problema. Orígens de monogàmia no són del tot clars, no? Sí, és bastant curiós, he estat fent recerca per dir alguna cosa, per exemple, volia citar un estudi de la revista de Proceedings of the National Academy of Sciences. Apunta... Ahí lo llevas. Sí, anem a material acadèmic. Apunta que la monogàmia va originar en els nostres ancestres per prevenir l'infanticidi, és a dir, mascles matant a fills que no són seus, però evidentment això no té massa utilitat ja en el món modern. I també tenim un altre acadèmic que es diu Héctor Bernal, que parla de l'establiment de la monogàmia quan apareix la propietat privada, en època feudal, per mantenir el que és el patrimoni familiar, no? I després arriba l'Església Catòlica i ho acaba de consolidar del tot. És molt interessant això que dius de la propietat privada, perquè aquí ja comencem a veure que existeix una relació també entre monogàmia, propietat privada i la lògica que entenem que defineix la nostra societat, que és una mica també la lògica capitalista. Aquest també és un tema bastant complex, però sí que és veritat que el model hegemònic tradicional d'estimar aquesta monogàmia també moltes vegades s'ha relacionat amb la reproducció, amb la família entesa com a nucli on hi ha uns rols molt marcats i que per tant també responen molt a la lògica productiva i per tant la monogàmia també està molt arrelada a tots aquests conceptes, repetim, no l'exclusivitat, sinó potser no tant la monogàmia en si, sinó més aquest fet de l'amor romàntic, no? Però sí que és veritat que aquí, com ens explicaves, ja comença a aparèixer aquesta relació. I en canvi, el poliamor, que això sí que és veritat que el reportatge molta gent ho apuntava bé i potser ho tenim tots una mica més clar i estem més familiaritzats, és que el poliamor serien aquestes relacions entre dos o més persones, per exemple, una parella de 3 persones o quan una persona pot mantenir una relació no només amb una parella. És bastant irònic l'ús de parella perquè una parella fa referència a 2, però en aquest cas no és així, sinó que, per exemple, pot tenir diferents parelles. La veritat és que poliamor n'hi ha de moltes maneres. I avui ho veurem perquè tenim precisament testimonis també que ens explicaran la seva experiència dins d'una parella poliamorosa. Però sí, de poliamor també n'hi ha de moltes maneres i no és el mateix i no ho hem de confondre amb obrir una relació, que no deixa de ser dins d'aquesta lògica de l'exclusivitat i de la monogàmia, entendre que puntualment es poden o mantenir relacions sexuals o algun altre tipus de relació concreta i puntual amb persones terceres sense que això afecti el que seria la parella entesa com a tal. I per tant aquí també entraria una mica tota aquesta lògica de la jerarquització i que hi hagi una parella que sigui l'oficial i que això no treu que es pugui obrir. I era molt curiós en el reportatge perquè un noi deia jo he tingut una relació poliamorosa però va ser com que la parella ja estava a punt de morir, veiem que no anàvem enlloc i va ser com, saps allò que dius, a vegades també es diu, tenim un fill, doncs potser si no ens animem un fill encara, som massa joves, el que sigui, doncs mira, hi ha gent que també adopta com la postura de dir, i si obrim la parella? Ja. També el report comentaves un dels conceptes més complicats, no? Que era el d'anarquia relacional i aquest no estava tan clar, oi que no? No, és bastant... No l'hem sentit tant a parlar, fins i tot la gent poliamorosa tampoc no està gaire familiaritzada. Bàsicament, la clau de l'anarquisme relacional és la no jerarquització.
És a dir, que una relació, ja sigui una relació de parella, entesa com a tal, una relació afectivo-sexual, una relació romàntica o fins i tot una relació d'amistat on pot no tenir un component sexual, doncs és igual de vàlida que qualsevol altra. És a dir, no es jerarquitza les relacions, no n'hi ha cap que passi per sobre de l'altra. Atenció, perquè això no vol dir que no es prioritzi. En un moment concret, si una de les teves relacions, que ni tan sols tens per què voler-la definir com a parella, la idea també és tancar una mica amb aquesta idea de parella, però necessita una determinada cosa, doncs sí que es pot prioritzar. Però una mica l'anarquisme relacional, i ja apuntaven, no? Anarquia, sí, anarquia en el sentit de no prioritzar-la. Seria una mica això, no? El que vindria a ser, perquè són categories, totes aquestes, les de parella, amistat, etc., que per qui practica l'anarquia relacional, doncs se les sent com a restrictives i pot, bàsicament, intentar-les obviar, no? Sí. I bueno, això, amb el que dèiem d'obrir diccionari, ara tanquem diccionari, no? I crec que amb això ja ubiquem una mica el que és poliamor, anarquisme relacional, monogàmia, tot això. I bueno, el que també hem ubicat és que amb el report hem vist que molta gent relaciona l'amor romàntic amb fer sorpreses, regalar flors, preparar sopars i no, aquí també ara hem de tornar a aclarir que romanticisme no és amor romàntic, i així que ara anem a parlar d'això també, perquè, bueno, com hem dit, amor romàntic és l'amor predominant a la nostra societat i, bueno, és un amor que està una mica guionitzat, no? Ha de comptar amb una sèrie d'elements i que sovint no són realistes i a vegades fins i tot són perjudicials. Sí, perquè ens entenguem, vindria a ser una mica l'amor de Disney. També ho comentava una noia al reportatge. No el Disney d'ara, que hi ha molta més varietat i molta més diversitat, sinó el Disney de fa uns anys. I tal com diem Disney, doncs qualsevol altre llibre de princeses que són rescatades perquè ens entenguem per un príncep blau. Doncs precisament la ficció, a través de tots aquests llibres, pel·lícules, també en parlarem avui, sèries, és un dels elements que actualment a la societat contribueixen o que més han contribuït a reforçar aquest ideari d'amor romàntic, que és molt important. I amor romàntic no vol dir ser romàntic. Es pot ser romàntic fora de l'amor romàntic, però que precisament sèries i pel·lícules són les que més han contribuït a reforçar aquesta idea i que també quan les observem sense una visió crítica, no? Sí, i de fet, bueno, el que fan tot aquest contingut de ficció és presentar aquest amor romàntic com l'objectiu màxim d'assolir a les nostres vides, és a dir, que trobar parella i formar una família és un element clau per ser feliços i sentir-nos complets. Per tant, el que ens estan dient tota aquesta ficció és que aquest amor seria més important que qualsevol altra cosa i això inclou la resta d'amors, és a dir, que l'amor de parella va per sobre, per exemple, de l'amor familiar o l'amor d'amistat. Avui, de fet, havíem de tenir amb nosaltres, us ho havíem anunciat a les xarxes socials, a la Sílvia Catalán, que és una psicòloga especialitzada en relacions de parella i en sexualitats, i que ella parla molt de l'amor romàntic i de la manera com afecta el fet de construir relacions sanes. Ella ens volia explicar una mica això en primera persona, com es poden construir relacions sanes, sigui dins la monogàmia o fora d'ella, intentant-nos allunyar de tot allò que hem après de tots aquells conceptes més de dependència cap a una persona, de buscar el príncep blau que t'ha de fer feliç i que és el motiu per viure, però malauradament, doncs, la Sílvia, us hem de dir que aquest matí s'ha quedat molt afònica. Pobra. Llavors volia estar amb nosaltres, però avui no podrà. Sí que intentarem també recuperar aquest tema, ja us dèiem que ara estem fent especials 8 de març, però la Sílvia s'ha quedat molt afònica i no podrà venir. De totes maneres, us enviem ara pel xat un reportatge que va fer TV3 sobre l'amor romàntic i que explica una mica també des d'aquesta vessant com més acadèmica, entre cometes, si se li pot dir així, quines conseqüències ha tingut l'amor romàntic en el nostre dia a dia i com també és com un dels fonaments més importants i que més afecten el que ve sent les relacions de dependència tòxiques i fins i tot a les relacions de violència masclista. I, per exemple, en aquest report que us enviem, que si teniu un segon per mirar-vos, està molt bé, també una psicòloga, que és l'Helena Crespi, que també parla molt d'això, que també és sexòloga i la podeu seguir a Twitter, de fet, doncs ho explica una mica. Ella diu que l'amor romàntic moltes vegades es vincula més a dependències afectives i fins i tot assetjament que no pas a amor en si. I llavors, ella explica bastant com això pot acabar acabant, fins i tot pot acabar derivant en casos de violència masclista, totes aquestes coses que tant se'ns han inculcat, tota aquesta dependència, tot aquest
Sin ti no soy nada, que per ser és una cançó de l'Amaral, que hem cantat aquí segurament més d'una i més de dues, i que no deixa de dir això, no? Sin ti no soy nada, i quines conseqüències es poden derivar de tot això. Si us mireu el reportatge, la veritat és que és molt interessant. I bueno, per acabar de definir allò de l'amor romàntic, dir que comporta una sèrie de mites, que com acabem de dir, bueno, això, tot aquest merder de que creen expectatives poc realistes sobre com és l'amor, validen conductes tòxiques, dependències, mil problemes, i sovint també reforcen els rols de gènere. I per tant, l'amor romàntic pot ser una font de malestar per a persones monògames en parella, que tot i que tenen parella i això ja se suposa que és el correcte, les pateixen per aquest ideal de l'amor imposat. I bueno, compte, perquè tot això no passa només en parelles monògames. És cert que l'amor tradicional mostra parelles de dues persones, però els rols de gènere, les expectatives irreals i tots aquests comportaments tòxics poden aparèixer en el poliamor també, si no s'és conscient dels diferents mites que hem de trencar. I bueno, aquests mites, com hem dit, molt presents a pel·lis i sèries, que són un canal molt important de difusió d'expectatives inadequades, és important conèixer-los. Però, bueno, en comptes d'anar-los explicant, que estaria més avorrit, en comptes d'anar un per un, hem pensat que seria més divertit fer un petit joc on us demanarem a vosaltres que durant el programa ens expliqueu aquests diferents mites pel xat, vale? Anirem comentant alguns d'aquests mites i a veure què per a vosaltres què volen dir, a veure si acerteu, si no, us anem llegint en tot moment i els que us feu us endureu un emblema de seguidors VIP per poder lluir al xat. Que no està malament. Ja sabeu que sempre ens podeu anar comentant pel xat. Llavors, el que sí que volíem avui, no hem pogut tenir a la Sílvia, però no us preocupeu, perquè també teníem una entrevista molt interessant preparada i que també ens fa molta il·lusió que siguin aquí. Hem convidat a dues persones que precisament són membres de la mateixa parella poliamorosa i amb ells volem conèixer la seva experiència personal. Ells són l'Anima i el Poke, em sembla que ara ja els podreu anar veient en pantalla. Doneu-me un moment i ho faig. I això, són parella, però tots dos són poliamorosos i llavors el que els volem preguntar una mica és com és ser poliamorós en una societat que potser encara no ho té del tot normalitzat, també com es van adonar que hi havia altres maneres d'estimar i una mica com han viscut ells aquesta experiència, que ens expliquen una mica de primera mà què és exactament això del poliamor i com es diu això del poliamor. I els estem veient, a l'Anima i al Poke, sobretot, primer de tot, benvinguts i moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I recordeu que si ens heu preguntes pel xat, que tingueu preguntes per ells, els hi podem traslladar, I això, la interacció aquí és molt important, o sigui que aneu comentant també pel xat qualsevol cosa i els hi anem també preguntant a ells. Vale, doncs mira, si voleu tirem en primera pregunta. Ai, clar, espera, us estava dient de parlar i jo no us estic escoltant, tot i que el xat sí. Vale, no he dit res. Bueno, per començar... No passa res, no passa res. Si ens poguéssiu parlar una mica de com us vau adonar... Problemes del directe. Ja us sentim, tot bé, coses meves. Sí, perfecte. Us volíem preguntar com us vau adonar que éreu poliamorosos, si va ser potser a partir de l'estereotip aquest que tenim de que la persona poliamorosa es fica en una relació monoamorosa i s'adona que no està satisfet, no ho sé. En el meu cas sí que va ser un poc així, va ser ja fa prou anys, que em donava la sensació de que quan entrava en una relació al cap d'un temps coneixia una altra persona que també m'agradava i era molt estrany perquè tenia inculcat el mite de no, és que si estàs en una relació però resulta que t'agrada una altra persona, és que ja no t'agrada la primera i era molt estrany. Sí que vaig conèixer una persona que em va parlar de poliamor, ja el coneixia, però aleshores, com encara tenia en el camp la idea de monogàmia, i més jo que ha crescut en una família relativament tradicional, en aquell moment vaig dir, és que crec que no és per a mi, jo no podria, i totes aquestes coses que s'han sentit en l'entrevista. Però més o menys va ser al mateix temps que vaig conèixer el Poke, que em vaig adonar que va ser com, ostres, pues a lo millor sí que... En el meu cas va ser també gràcies a ella, que, no sé, va arribar un moment en què senzillament va fer clic, en plan, per què el fet d'estimar una persona implica automàticament
que ja no pots estimar ningú més. En plan, no tenim capacitat d'estimar de diferents maneres, perquè això no es pot aplicar a relacions de parella. I no sé, senzillament va encaixar. Clar, tenim més d'un sol amic, tenim més d'un membre de la nostra família. Per exemple, gent que té fills o gent que té més d'un germà no se'ls fa triar entre a veure quin germà estimes o a quin dels fills estimes més. A veure, sí, n'hi ha casos, però més en general. Aleshores, per què aquesta mateixa lògica no es pot aplicar a una parella? O a més d'una parella, clar. És molt curiós això que comentaves, no? Que al principi, com també tenies com molt interioritzat el fet de dir si m'he enamorat d'algú altre és que de la primera persona no estava tan enamorada, perquè precisament quan vam sortir al carrer, molta de la gent a qui li preguntàvem tu tindries una relació poliamorosa i deien no, i li comentàvem si t'enamores d'algú altre quan ja tens una parella, deien precisament això. Llavors deixaria la meva parella perquè no crec que pugui estimar dues persones a la vegada i si m'he enamorat d'una segona, i respon molt a una lògica que tenim molt interioritzada i estic pensant, per exemple, ara en els típics realities de tele, en la Isla de les Tentaciones, que no deixen de respondre a aquesta lògica, no? La de dir, si causa la tentació, si t'enamores d'una altra persona, és que de la primera no estaves tan enamorada, no? I no sé si això és una de les coses que més al principi que més us va fer dubtar o que més us va fer replantejar-vos la situació? Sí, de fet, quan jo vaig conèixer en Poke, jo de fet tenia parella. I clar, es vam adonar perquè es van conèixer, es van connectar, però jo li vaig dir precisament, mira, és que em passa això. I aleshores es vam adonar i al mateix temps vam començar a assentar una de les bases que sempre s'ha dit que és fonamental en qualsevol parella, però la honestedat de dir, mira, jo tinc aquesta situació, però he connectat en tu, què fem? Recordeu que va ser un poc complicat. M'imagino. I me'n recordo que estaves molt nerviosa perquè, clar, tu encara el tema aquest del poliamor, doncs, l'estàvem començant a explorar i recordo que te feia una mica de por de dir-me això, que tenies una altra parella abans de que connectessin nosaltres. Sí, perquè a més també tenia experiències estant en parella, conèixer una altra persona, començar a connectar, però dir, per no voler amagar res, dir, no, mira, és que tinc nòvio. I aquesta altra persona dir, i com que recular o no tractar-se amb la mateixa confiança i és com, per què? T'estàs tancant portes. Ja, m'imagino. Fins i tot per continuar una amistat, per exemple. Ja, ha de ser xungo. Hem parlat molt ara del tema mites, que ja he començat a preguntar pel xat a veure què en pensen, de com ens inculquen des de sempre que hem de, ens hem de trobar la nostra mitja taronja, un amor que ens ho canviï tot. Com us ha afectat a vosaltres? Vull dir, el tema amor romàntic es barreja amb el poliamor també? Doncs jo diria que un poc. Bueno, jo sempre... Jo soc fer la broma de que, mitja taronja, jo sóc valenciana, puc tindre totes les taronges que vulgui. No, però és això, també és el que diu, el mite de l'amor romàntic que t'inculquen les pel·lícules de Disney, sobretot les més clàssiques, sobretot, jo que he crescut en els 90, imagina que Poke també que ha crescut en els 90, les pel·lícules de princeses, el príncep que resulta que és el seu amor... La Cenicienta, la Bella i la Bèstia... I la Bella i la Bèstia és... Ara mateix no sabria dir, però era la meva pel·lícula Disney preferida. Les aparences no importen, però quan trobes aquesta persona... Jo tenia molt enraixat, molt... Com es diu? Sí, molt interioritzat. Arraigat, sí, exacte. Sí. Però una vegada que comences a informar-te, comences a explorar, realment, encara que portes molt de temps en una relació poliamorosa, jo personalment no he deixat d'aprendre.
No he deixat d'aprendre, d'informar-me, de buscar altres testimonis, per a continuar a aprendre, perquè, clar, una volta descobreixes que estàs en una relació poliamorosa, no saps com es gestiona si no has estat mai. Aleshores, això com es fa... Sobretot, en plan, no tens suficient en uno, i si tens dos, doncs com tu gestiones pels aniversaris, són coses que vas aprenent a poc a poc. Hi ha molta gent que potser s'està preguntant, potser que no acaba de conèixer tant o que mai ha estat en una relació poliamorosa, com és exactament el fet de tenir una relació poliamorosa en el sentit de si vol dir que una relació, en comptes de ser de dues persones, sigui de tres. O si vol dir que cada individu té les seves diferents relacions i que cada persona entén l'amor i les maneres d'estimar i de relacionar-se amb la gent d'una manera diferent i que, per tant, no té per què ser tot dins d'aquesta lògica de l'exclusivitat, però ser en comptes de dues persones, ser amb tres o amb quatre. És a dir, no és això, no? Jo el que sempre he dit moltes vegades quan parlo amb gent i els explico, en plan, que tinc una relació poliamorosa, sempre el primer que dic, sé que no és per tothom. Perquè algú es pot pensar que és com una solució màgica. No. No, clar. Com totes les relacions, requereix una certa dosis d'esforç perquè les relacions sempre són complicades, siguin 2, siguin 3, siguin 4, siguin 20. Els que siguin. Les relacions sempre requereixen una implicació i el fet que siguin uns nombres diferents no vol dir que no tinguis que implicar-te perquè en tinguis d'altres. Precisament amb això ens preguntàvem si és veritat això de que és més difícil mantenir una relació amb més d'una sola persona o si hi ha problemàtiques que apareixen que en una relació monoamorosa no hi serien. També depèn del tipus. Per exemple, en el cas de la nostra relació, és que hi ha molts tipus. Per exemple, n'hi ha relacions poliamoroses que efectivament són de tres, que les tres persones estan enamorades en ella. La nostra jo diria que és una relació en B baixa. O sigui, jo tinc a Poke com a parella, tinc una altra parella, però entre ells no són parella, són, com es deia, metamores o alguna cosa així, no es deia? Jo de vegades metamor és com el terme més acceptat, a voltes dic nòvies putatius. Són lleig. Són lleig, sí, però això, o són... No sé, no... Sí, el cas és això, jo tinc dos parelles, però entre ells són amics. No és necessàriament... Com n'hi ha tantes relacions diferents, fins i tot dins del poliamor, es solen muntar xarxes que es diuen pel·lícules. Aquesta paraula. L'he sentida. Però jo tinc dos parelles i potser una de les meves parelles pot tindre una altra. Es fan xarxes. Clar, potser una de les coses que més crida l'atenció també és el fet de la gestió del gelos, perquè amb això que estàs dient, no? Jo tinc dues parelles i entre ells són amics, algú que mai ha estat en una relació poliamorosa ara mateix està pensant com poden ser amics i com es gestiona el tema del gelos. No sé si és una de les coses més difícils i quin exercici comporta aprendre a conviure amb els gelos. Sí, és de lo més difícil, és de lo més difícil. Per al tema de que tenim arraigat el tema de la monogàmia. No només de la monogàmia, sinó de... La meva parella és meua, més que de la monogàmia, de la possessió, encara que soni un poquet lleig. Sí. Per això, en plan, com és que tinc dos nòvios i no estan pegant-se per veure qui es queda amb mi? Perdó. Sí. Però sí, és difícil gestionar els gelos. A veure, en el meu cas, potser és una miqueta més fàcil perquè són relacions, amb dues relacions són a distància. Aleshores, pot ser que sigui més fàcil que relacions poliamoroses que siguin de la mateixa ciutat o que visquen junts. Aleshores, pot ser això ha facilitat un poc el de gestionar els gelos, però sí que és molt difícil. Hi ha
hi ha que acceptar que es tenen gelos, perquè normalment els gelos solen ser sentiments, solen percebre com a sentiments negatius. És dolent que jo estiga gelosa o gelós perquè és un sentiment negatiu. És dolent que jo els tinga. I realment és que no és exactament així. O sigui, no n'hi ha que suprimir-los, hi ha que saber gestionar-los i el primer és reconèixer que els tens, veure per què i treballar sobre això. Per exemple, jo mateixa ho he tingut que gestionar cara a 3 parelles que he pogut tindre poque. Per exemple, la meva altra parella sí que és més monògama en aquest aspecte, però jo puc parlar un poc d'això perquè sí que he tingut que gestionar aquesta sensació de que vale, jo porto molt de temps en 2 parelles, ara una de les meves parelles resulta que ha conegut algú, a veure, això com es fa? Vamos a gestionar-lo. Clar, no, realment, i és molt interessant això que dius de tampoc, no? Ningú s'ha de sentir culpable al cap i a la fi per tenir gelos, tot i que estigui en una relació poliamorosa, perquè al cap i a la fi també és una mica el que se'ns ha ensenyat, i no només en relacions de parella, a la vida en general, els gelos són com una cosa molt inculcada entre germans, en tants àmbits de la vida que potser la culpabilització és una de les coses que impedeix que es puguin gestionar i que es puguin portar, encara que no sé si mai acaben de desaparèixer del tot o sempre hi són i la cosa és anar fent diferents gestions, no ho sé. Sí, jo sé que es poden arribar a gestionar de forma que existeix un altre terme que és la compersió, que la compersió és un poc el contrari als gelos, que és com estàs feliç de veure que la teua parella està amb una altra parella seua i són feliços i això el fa feliç. Això és la compersió. Aleshores, jo crec que, no sé si he arribat a aquest terme, però és la meva meta, arribar a aquest terme i saber-ho gestionar. D'això crec que podrà parlar més poc i que porta més temps en compersió, o això crec. Perquè ell va ser de les parelles que tinc actualment va ser el primer. Sí, i quan me va dir que va trobar a una altra persona, doncs em vaig veure reflexat en la situació quan la vaig conèixer a ella. I seria prou hipòcrita per la meva part que quan ella tenia parella i jo vaig entrar en la seva vida, diguem-ne, que tot me semblés fenomenal i estupendo, i quan jo senti ja entrés una altra persona, digués, ui, això ja no me sembla bé. Em semblaria una mica hipòcrita per la meva part i vaig fer una mica de reflexió i de dir, has trobat una altra persona? Et fa feliç? Doncs estupendo. A mi això em va costar un poc més. Mentre això no signifiqui que el que tu i jo sentim per cadascun canviï, si això no canvia, endavant. A mi em va costar una miqueta més... Perquè pot passar que... No, és això. Bàsicament, els gelos jo diria que són inseguretats. Ja, clar. Jo soc una persona molt insegura i tinc l'autoestima un poc... A quants metres baix de terra està el metro de Barcelona? Més o menys per ahí. Ai. Aleshores, la majoria dels gelos, no sé si en general, però són inseguretats i és el que jo intento gestionar. Així el senyor no té una miqueta més d'autoestima. No crec que sigui autoestima, senzillament és... no sé, però no és qüestió d'autoestima, ja t'he dit que no, perquè jo no tinc l'autoestima que tens tu de sortir per a 5 cada setmana. Ah, no, això no va ser autoestima, això va ser com quan el tires a la piscina sense saber nadar per aprendre. Ah. Va ser com, vinga, va, ho faig. Ai, ostres. Us volia, per anar tancant, us volíem fer una última pregunta, més de potser pensant en perspectiva així general de societat i tal, perquè, bueno, ens estem fent moltes preguntes per aprendre, no? Perquè ens preguntàvem si creieu que hi ha molta desinformació social encara sobre aquest tema, no? De fet, vull dir, ara ens estem endinsant una mica, però te'n vas al carrer i sembla que no sortim del discurs de que el poliamor se'n banyes. Potser, no sé si la desinformació encara... Exacte. Perquè
amb la gent... Ja de primeres tinc que dir que amb la meva família no puc sortir de l'armari, per dir d'alguna manera, perquè sé que no ho acceptarien gens. I sempre em va cridar molt l'atenció que quan, per exemple, vaig compartir la meva condició de poliamorosa amb companyes de la universitat, per exemple, tinc 2 parelles. I el primer que em preguntaven era, i ells ho saben? És a dir, xoca normalitzar que està, encara que es vegi dolent, xoca que estigui més normalitzat. Les banyes, que puguen estar 3 persones en una relació de mutu acord, és prou xocant. M'imagino, vull dir que... Jo crec que també té prou de pes el tema de l'Església. En plan, la moral judeocristiana. Exacte, és un país que ha sigut dominat per la religió i encara ho està prou, diria, en la meva opinió. I clar, què diu l'Església Catòlica sobre les relacions? Monogàmia i monogàmia. I no surtis aquí. Per això també es xoca, perquè clar, jo sóc creient. Ah? Aleshores, sempre he tingut la dicotomia. Sí, per això jo crec que si no hagués sigut creient, a lo millor m'haguera informat abans o haguera tingut un poc més oberta abans. Sí, però clar, està la dicotomia del sagrado matrimonio, el hombre y la mujer, tal. Pero que nasos, Dios es amor. Ama a tu prójimo. Aleshores sí, va ser... Sí, és una mica el que comentàvem al principi de tot el tema també de la monogàmia, com ha estat arrelat a certs factors, com poden ser la mateixa lògica capitalista en el seu moment, productiva també, la religió. En tot cas, són molts conceptes, la veritat és que és tot un món també a explorar. Segur que també hi ha molta gent que està fent aquest... M'ha semblat molt interessant això que deies, Poquer, del clic, no? Vaig fer un clic en algun moment. És una cosa que també, per exemple, amb la noia del reportatge que també ens explicava que és poliamorosa, també compartia aquesta mateixa reflexió. En un moment vaig fer un clic, no? I és com bastant representatiu del fet de desconnectar d'allò que tant se'ns ha ensenyat i aprendre que l'amor pot anar més enllà o que hi ha més maneres de relacionar-se i que al final cada persona és un món i no està escrit i com s'ha d'estimar i no només hi ha una manera, no? Sí, definitivament. Doncs bueno, Nima, Poquer, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres avui al programa. Pels que diuen que les relacions poliamoroses no duren... Cert. Poquer i jo portem 8 anys junts, més de 8 anys. I amb la meva altra parella, aquest mes en faré 4. Llarg. I estem magníficament. Doncs mira... Sí, que poliamor també pot anar lligat a estabilitat, que és una de les altres coses que potser sembla que no. A veure, també es té que... És com diu Alfa, la comunicació i la confiança són fonamentals, però també conec testimonis de famílies poliamoroses, una Twitter a la que seguisc que viu amb el seu marit, amb el pare del seu fill i amb un altre nòvio. I viuen els 5 en la mateixa casa i són una família feliç. Aleshores, també m'ha ajudat això, a tindre referents. Està guai per tenir més estereotips a trencar. Està guai. És molt important els referents i avui doncs també aquesta finestra de Fil per Randa que també ha servit per explicar en aquest cas la vostra manera d'entendre les relacions. O sigui que Nima, Poquer, moltíssimes gràcies per venir a Fil per Randa. Ha estat tot un plaer també escoltar-vos. El plaer és nostre. Doncs vinga. Moltes gràcies. Ens veiem. Adéu. Molta sort amb el programa. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs vinga. Fins aviat. I també pel xat també anava la gent també comentant tot això que m'ha anat preguntant, no tots aquests mites, i és això el que comentava Itzmi Alfa, que també ha anat comentant, que deia precisament el que comentàvem amb la Nima, que és molt important sobretot la comunicació
I respecte del gran tema, que és la mitja taronja, que deia l'Anima, jo soc valenciana, per tant jo puc tenir moltes taronges, It's Me Alpha comenta la veritat és que entenc que pugui haver-hi una mitja taronja, però potser no és el que necessites o és el que vols. És a dir, que es poden trobar persones amb qui connectes d'una manera especial, però que això no té ni tan sols per què encaixar amb allò que necessitem o amb allò que volem. O sí, però el fet és tenir com saber que hi ha tot aquest ventall de possibilitats i trobar el cap i a la fi relacionat amb tot això, el que ens encaixi millor. I també It's Me Alpha també destacava la importància dels referents i tenim molts pocs referents, Àlex, de poliamor i de noves maneres d'estimar. I el que sí que tenim, Àlex, a les pel·lícules, també a la música... Referent de l'amor... Si tornem a estar en antena... Ai, quina ràbia, estic tenint problemes avui amb l'OBS, em sap molt de greu. Bueno, no passa res. Però en principi tornem a estar en directe i anem a tancar el programa, vale? Petits errors que té. Bueno, com us deia, volíem posar un tràiler d'una... Perfecte, hem tornat. Pel·lícula que segurament coneixeu segur, A 3 metres sobre el cielo, per comentar-lo una mica per sobre, perquè és un exemple meravellós de tots els tòpics que tenim de l'amor romàntic. Vull dir, és una salvatjada. Així que, sí. Les pel·lícules, doncs, normalment no tenen gaire a veure amb el poliamor, com a mínim fins ara. Sí que és veritat que els referents que tenim, lluny d'estar lligats amb totes aquestes diferents maneres d'estimar, moltes vegades són com un dels mitjans a través dels quals més ens arriben tots aquests mites. Que et perdo tu, Marina, però bueno, en principi... Volíem fer és posar-vos un tràiler per comentar-lo una miqueta tot i per tancar ja el programa amb totes aquestes reflexions. Llavors el que volem fer és això, posar-vos un tràiler i el comentarem una mica i ja tancarem i ens veurem dijous que ve, que esperem que també, si no ens seguiu, ens recordeu-vos un tràiler d'una pel·lícula que segur que heu vist perquè ens ha marcat a molts i a moltes el que vindria a ser l'adolescència, no, Àlex? Sí, jo la veritat és que no l'he vista, aquesta pel·lícula, però bueno, el tràiler crec que defineix molt bé el que et pots esperar. Bueno, si això no torna a petar, que em sap molt de greu i tal, tiro vídeo ara i res, el comentem per sobre mentrestant, perquè veieu tots els mites que ens hem anat referint, que Déu-n'hi-do. Així que vaig a tirar-lo i anem. A veure... El vídeo... Doncs som-hi, a veure què... Sí, comenteu-nos pel xat a veure què us sembla. Ella era la chica perfecta. Él, un caso perdido. ¡Fea! ¡Sí, tú! El amor, imposible. Bueno, normalitza el conflicte... Pero como eres tan creída que no tengo el más mínimo interés. ¡Canalla, bastardo! ¿Qué hacías ahí, boqueando como un pececillo suplicando que te morré? Rols de gènere del malota i la Pero perfecta... inevitablemente. De repente ocurre. I llavors tens també aquí el mite del y en ese flechazo. momento sabes que las cosas van a cambiar. Com tot canvia. I aleshores aquí passa també que ens trobem que aquest altre mite de l'amor romàntic del canvi per amor, no? S'enamoren Y aunque no quisieran verlo, fan el canvi per ser una millor parella. Ai, que t'he dit que no. Sí. Fan reaccions per aquí pel xat. I bueno, tornem al conflicte. Hem tingut un moment també que deia ella, t'he dit que no, que també relaciona amb el tema del consentiment, si el no és sí, que bueno, per això l'amor romàntic també normalitza totes aquestes coses. I en fi, que acabeu de veure el tràiler. És una pel·lícula que és a 3 metres sobre el cielo. Crec, no sé si ha tornat a petar. També al cinema espectaculars i realment no només les xifres en si, sinó que va marcar com un abans i un després entre les generacions més joves i era com a, uau, l'ideal, no? Això és el que volem una persona així a la nostra vida i realment la mires en perspectiva i l'analitzes des de l'ull crític i sí que
tòpics, però clar, quan ho fas des d'una visió d'una persona adolescent, que simplement no va al cinema a mirar, van calant. I em semblava també bastant com interessant acabar amb aquest tràiler una mica perquè em sembla molt important també la manera com cinema, sèries, pel·lícules han reproduït tots aquests rols d'amor romàntic i com també per sort a poc sembla que ho anem canviant i com també és la part positiva de mirar una pel·lícula que al cap i a la fi no té tant de temps però que si la mirem amb un sentit crític doncs ho veiem també a les reaccions del xat, per exemple, Laura Sparkles, exacte, basada en un llibre i, com diu també Nima Storyteller, fenòmeno fan i em sembla bastant interessant per acabar com ara vistes des de l'ull crític. El que deia la Marina és que tot això també relaciona una mica amb el tema 8M, oi? Que precisament la setmana que ve volem fer un programa centrat en això. Encara estem acabant de decidir el format i tot plegat, però a la setmana que ve doncs sí, que us espera un programa centrat en el tema 8M, Dia de la Dona Treballadora i a veure per on ho fem anar, no? A veure, Marina, a veure si se't sent ara. Exacte. Res, no, només que moltes gràcies per ser aquí i marxem. Adéu, moltes gràcies per comentar pel xat i ens veiem dijous que ve amb un altre programa de Fil per Randa i ens veiem també per les nostres xarxes socials. Doncs vinga. Adéu. Adéu.